Creu que aquella experiència es va fer madurar a tota la gent, a tots plegats? Sí, perquè ens vam donar compte de la fragilitat de la democràcia i ens vam donar compte de la fragilitat d'aquest país i una mica vàrem també tornar-nos a situar amb la realitat, vam tocar de peus a terra i si algú es creia que la història començava amb ell, doncs va veure que no, escolta, que aquest país té una història tràgica darrere i que no la podíem oblidar i per tant no havíem de cometre errors i intentar mantenir la unitat civil, la cohesió social és un valor molt important, jo sempre ho he tingut doncs això molt i molt present, per tant la corda s'ha d'ativar però fins a un cert punt i mirar que no es trenqui i el 23F ens va posar davant aquesta evidència, després va tenir conseqüències dolentes i que podien haver sigut nefastes cap a Catalunya, per exemple, la famosa LOAPA. A partir d'aquí, al cap de pocs dies de l'intent de cop d'estat, el rei es reuneix amb els caps dels partits polítics, menys el Partit Nacionalista Basc i Convergència i Unió, i d'aquella reunió surt una voluntat de posar fre al procés autonòmic i això acaba amb el que és la tristament famosa LOAPA, que després sortosament un tribunal constitucional amb independència de criteri doncs diu això no és constitucional i ho atura. Jo no sé si amb el Tribunal Constitucional que tenim en aquest moment hauria passat exactament el mateix que va passar en aquell moment. L'any 81 vostè acaba a Mili, torna a casa, per tant vol dir reincorporació a la vida normal. Què va representar per Lluís Recoder aquest tornar a represa del dia a dia? Tants nois d'aquella època que fèiem el servei militar, una desorientació, primer perquè estàs 14 mesos fora de casa i vius en un món que té poc a veure amb el món real, que és el teu món i en el qual et reincorpores després de la mili, i bé, doncs, una mica dir, ara he passat la mili i ja està, ja he tancat una etapa i ara haig d'enfrontar el meu futur, no? Això vol dir, haig de que acabo la carrera, busco feina i, en fi, totes aquestes coses. Busca feina i treballa en urbanisme. Sí, la meva vocació sempre ha sigut l'urbanisme, jo soc advocat i amb aquesta ànsia de justícia que em porta la política i que em porta a fer algunes de les coses que he fet a la meva vida, doncs em vaig plantejar, abans d'anar al servei militar, si potser preparar judicatures i ser jutge. Després ho vaig deixar córrer perquè també m'agradava la política i sabia que els jutges no es podien dedicar a la política, com ho pensava. Després veiem ara que això no passa exactament d'aquesta manera, no? Però aleshores el tema de l'urbanisme, de l'ordenació del territori m'interessa molt, m'agrada molt i mirant les nostres ciutats doncs veig que s'han fet moltes barbaritats, sobretot a les èpoques del desenvolupisme dels 60s i principis dels 70. I aleshores dic, a mi m'agradaria contribuir a intentar endreçar tot això, no? I m'acabo especialitzant en urbanisme, busco feina, és l'època que la Generalitat comença a estar creixent. Jo vaig presentant instàncies a qualsevol plaça d'advocat urbanista que hi ha a la Generalitat i finalment a l'Institut Català del Sòl m'agafen i allà estic treballant fins l'any 1986 que me'n vaig a Madrid. La militància política de Lluís Recoder amb el pas dels anys ha comportat noves responsabilitats. Ha estat president del Consell Nacional de la Joventut Nacionalista de Catalunya 1984 a 1986, diputat a les Corts Espanyoles entre altres càrrecs, membre del Comitè Executiu Nacional de Convergència Democràtica de Catalunya fins a 1999 i des de 2007, membre de la Comissió per la Refundació del Catalanisme i en l'actualitat president de la Comissió Nacional de Política Municipal de Convergència Democràtica de Catalunya i membre del Comitè Executiu Nacional. Totes aquestes experiències van ajudar a créixer políticament a Lluís Recoder? Home, de tot arreu s'aprèn, no? I jo encara continuo aprenent i em faré vell aprenent, no? Si arribo vell i em moriré aprenent fins l'últim dia de la meva vida. Soc molt curiós i tinc sempre tots els sentits molt oberts per intentar, doncs, agafar noves idees, experiències, veure què fan la gent que per mi em poden aportar alguna cosa i aleshores no cal dir que amb totes les meves responsabilitats polítiques he intentat fer coses, penso que n'he fet bastantes, però també he intentat aprendre. El descrèdit de la classe política posa en perill el sistema? No el posa en perill perquè sortosament la democràcia jo crec que està estabilitzada. He pensat que l'estabilització de la democràcia també és una qüestió de renta per càpita i en aquest país no hi ha ningú que tingui ganes d'acabar amb el sistema i tornar a situacions sortosament oblidades i arxivades i la nostra pròpia
presència o participació a el que són les institucions del món occidental i d'Europa occidental, doncs això ho eviten, no? Però sí que penso que el sistema polític actual és un sistema que deriva de la transició política, una transició delicada, una transició on en algun moment vàrem estar a punt de perdre el fil de tot el que havíem anat aconseguint, però han passat 30 anys, o més de 30 anys de tot això. I aleshores la transició política va intentar que els partits polítics i les cúpules dels partits polítics tinguessin molta força. I això és el que havia de permetre que 5 persones assegudes en una taula poguessin pactar una Constitució, poguessin pactar un Estatut d'Autonomia o poguessin fer uns pactes de la Moncloa en una època on l'atur estava per damunt del 20% i hi havia una crisi econòmica galopant. Però bé, aquesta necessitat de tenir unes cúpules molt fortes, doncs jo crec que ja ha passat a la història i avui en dia hem de buscar mecanismes que afavoreixin la representativitat dels electes, dels alcaldes, dels regidors, dels parlamentaris, i això el nostre sistema no ho garanteix. En algun moment li ha passat pel cap deixar-ho tot, dedicar-se, com ja hem apuntat al llarg d'aquesta conversa, a treballar d'urbanisme? Sí, i tant, moltes vegades. Jo sempre he pensat que a la política estic de pas, i ja porto a la política molts anys. Sí, posat data de caducitat? No, això no ho he fet. Sí que m'agraden els números rodons, les xifres rodones, i vaig pensar, escolta, quan facis 50 anys, doncs et plantejaràs què fas. Ja n'he fet 50 i continuo fent d'alcalde, i per tant vol dir que he passat pàgina en aquesta reflexió. En el Congrés de Convergència Democràtica del juliol de l'any passat vaig entrar a l'executiu nacional, que no hi era, en el secretariat permanent, vaig assumir responsabilitats dins del partit. Per tant, d'una època que havia viscut de quedar-me una mica al marge del que era la política nacional, doncs he tornat a tenir més responsabilitats. O sigui que en aquest moment no tinc la idea de deixar la política.